Sí. Nosaltres fa molt poc també vam veure un drac d'aquests. Sí, ja ho sé. I també sé que ja fa uns dies que heu recuperat les ombres. Com és que ja ho Maru saps, això? Sí, això. No em subestimeu, Que encara sóc la millor informadora de Corin. Aleshores, aviam! Tu saps si hi ha algun lligam entre aquell drac i el manipulador d'ombres que ens vam trobar l'altre dia a la muntanya? Desgraciadament, d'aquest tema en concret, encara no estic en situació de donar-vos cap informació fiable. Ja ho veig. El drac vermell és de mal averany. Revolucions, guerres, catàstrofes. Des del principi de la història, cada vegada que el caos s'ha apoderat del món, sempre, d'una forma o d'una altra, abans ha aparegut algun drac vermell. Tingueu molt en compte això. Sí. Ei, Xu, i allò altre? És veritat. Sí, ja ho sé. Voleu saber on és el vostre company, oi? Ostres, això també ho Maru sabies? Té. Oh! Aquí ho tens tot escrit. Els llocs on hi ha en Giro i la Cluque. Moltes gràcies. A partir d'ara ens faràs d'informadora. D'acord. Quan sàpiga alguna altra cosa ja us ho faré saber com pugui. I ara què fem, Xu? Comencem buscant en Giro o potser... Som-hi, nois! Anem a buscar en Giro! Zero! Ja ho saps que molta gent no els suporta espaios tan tossuts com tu. Tossuts com tu, tossuts com tu! Vols callar? Ja m'encarregaré que no te'n tornis a escapar. Vaja, el que no tinc clar és si podràs. Què dius? Però sé perfectament que m'estàs utilitzant, oi que sí? Oi que sí, oi que sí? Què vol dir això? Just el que sents. Realment, has millorat molt, Giro. Ja s'ha acabat, ara. M'agradaria saber si és veritat. Veritat, veritat! Has estat a punt, A punt, a punt! Per no tenir ombra, no has sigut mal rival últimament. Ei, Delphinium! Fins un altre, guapo. Maleïda. Quanta estona Maru falta per arribar? No hauríem de trigar gaire, ja. M'agradaria saber com li va. Vivint feliços amb aquella noia més gran que ell. Quina Maru sort, una dona madureta per ell solet. Aquells són... Aquells són, aquells són! Això és... Aquí és on viu el vostre amic manipulador d'ombres? Què és això? Un Maru parc d'atraccions? No, això és... per entrenar-se. Aquí no hi pot viure cap dona. Qui hi ha? Vosaltres. D'acord, ja he entès què vols dir. Això és l'únic que se t'acudeix dir, ara? Què més vols que et digui, Xu? Com que què vull que... Bé, és igual. Primer de tot, ara et tornarem l'ombra. Està bé, oi, noi? Bé, sembla que no hi ha més remei.
no cal que ho feu. Que potser no m'has sentit? T'he dit que no em fa falta l'ombra. Però què maro dius? Que no tens ganes de veure el maro minotaure? Tenint en compte els temps tan complicats que s'acosten, per què no? Però... que no has sentit tot el que t'hem dit o què, Giro? Ei, Giro! Ja em pots dir el que vulguis, que no canviaré de parer. Giro! Molt bé, ja ho entenc. Sempre has sigut d'aquesta manera, tu. Va, anem al pati de darrere! Quan no et pots entendre en paraules, ho arregles tot amb violència, oi tu? Ja estic fart de totes aquestes tonteries. La manera més ràpida és aquesta, oi? Ei, Xu, recordes la conversa de fa 2 anys quan ens vam dir adéu? Quina conversa? Sí. Parlàvem de què faríem sense ombra. Sí. Allò, ja sé què vols dir. Tu no te'n recordes de res, oi? Després hi vaig rumiar molt i vaig arribar a una conclusió. Vaig decidir que em faria més fort, tan fort que ja no dependria més de la meva ombra. Ara t'aviso, Xu. No sé a què t'has dedicat, aquests 2 anys, no ho sé. Però en aquests moments jo sóc bastant més fort que tu. Escolta, que jo tampoc m'he quedat de braços plegats tot aquest temps. Doncs treu l'ombra, Xu. Però a canvi, jo faré servir això. Aquest Giro. Què vol dir? Que s'ha fet tan fort com el drac blau? Vinga, treu l'ombra, Xu.